Jo crec que no cal... Els orígens del futbol a Reus des del vessant social, qui hi jugava o els diversos clubs que es van crear a la capital del Baix Camp durant els inicis del segle XX. Aquests són alguns dels temes que l'historiador reusenc Joan Navais ha tocat durant la xerrada Aproximació a la història social del futbol reusenc, dels orígens a l'any 1939. Durant prop d'una hora, Navais ha explicat com el futbol es va convertir en un esport popular. Exemplifica a la perfecció aquest procés que va haver, que també es va donar a tot Catalunya, de l'esport, del futbol com a esport, que primer era jugat per una minoria, podem dir que tenia un biaix classista i elitista, i a poc es va convertir en un veritable esport de masses, un esport popular, transversal, que totes les classes socials el jugaven, i també un fenomen social, vull dir, que incidia en tots els diferents àmbits de la societat reusenca, des de l'identitari, l'econòmic, el social, etc. Durant el segle, molt més que un esport, el futbol com a fet social, també han passat pel centre de lectura el doctor Carles Santacana, el periodista Toni Padilla, el doctor Carles Vinyes, l'historiador de l'art Alfonso Morillas, l'historiador José Fernando Mota Muñoz i l'exfutbolista reusenca Sílvia Roca. Des de l'organització valoren positivament el cicle. Hem tingut el luxe de tindre al centre de lectura i a la ciutat de Reus gent, noms de primera fila, de gent a nivell de l'Estat i d'Europa, dels primers noms que amb l'anàlisi del futbol com a fet social. Jo crec que això... A Reus ens acostumem a mirar molt el Malic, a mirar molt les coses de Reus, hoquei, futbol, etc. Jo crec que de tant en tant cal una mirada global per situar-nos i per situar naturalment el futbol reusenc o l'esport reusenc en el seu àmbit d'actuació. El Centre de Lectura de Reus, la Fundació Futbol Base Reus i el Laboratori d'Estudis Socials de Reus han estat els organitzadors d'aquestes jornades.